Vist que el Departament d'Estadística del Govern d'Andorra ha contactat diverses empreses del país exigint dades i informacions que cal subministrar obligatòriament en els formats i terminis previstos, es pregunta, pot informar el Govern a quantes empreses del país s'ha sol·licitat el subministrament de dades? Quin percentatge suposa sobre el nombre total d'empreses del país? Quins han estat els criteris emprats per seleccionar aquestes empreses? Quantes empreses de les requerides no han subministrat les dades? Per què sol·liciten dades que ja estan disponibles pel Govern? Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Per part del Govern té la paraula el ministre, senyor Jordi Sinca. Gràcies, senyor síndic. Intento de manera sintètica anar donant resposta a cada una de les preguntes que formula el conseller Costa. El nombre d'empreses a les quals s'ha adreçat l'enquesta és de 1.619. Aquestes 1.619 empreses estan distribuïdes en 17 sectors d'activitat i dins d'aquests 17 sectors d'activitat alhora se les ha classificat o se les ha subdividit en 4 subgrups en funció del volum d'ingressos anuals. Per tant, els percentatges als quals em referiré ara és per cada un d'aquests 4 grups, d'aquests 4 subgrups. El primer grup, que tindria una població global, un univers de 3.406 empreses i que representen, per tant, el 56,9% del total de les empreses d'Andorra, doncs s'han sol·licitat les enquestes a 866, és a dir, el 25,4%. Pel que fa al segon grup, al segon subgrup, del qual en formen part 1.599 empreses, s'han sol·licitat les enquestes a 416 i això representa un 26% del total d'aquest subgrup. Pel que fa al tercer subgrup, que està integrat per 877 empreses, s'han sol·licitat les enquestes a 233 i això suposa el 26,6% del conjunt o del total del subgrup. I finalment el quart grup, que serien aquelles empreses amb uns ingressos totals anuals superiors als 6 milions d'euros, el formen 104 empreses i en aquest cas, que representa un 1,7% del total de les empreses del país, i en aquest cas s'ha sol·licitat l'enquesta a totes, vist que la mostra és ja de per si reduïda. Fins a la data han ja subministrat la resposta o bé estan en tràmit de fer-ho, perquè amb la majoria d'aquestes empreses està en contacte permanent per si tenen alguna dificultat a l'hora d'elaborar qualsevol dels fitxers que se'ls ha tramès, 924 empreses, és a dir, el 57,1% del total a les quals ens hem adreçat. I finalment, vostè referia al per què part de les informacions que es demanen s'han inclòs dins de l'enquesta, vist que suposadament ja formen part d'altres informacions que aquestes mateixes empreses subministren a l'administració per qualsevol altra qüestió o per qualsevol altre registre als quals estiguin sotmesos. I la resposta és senzilla. Sí que pot haver-hi algun petit solapament, però en general, tot i que l'enunciat o la part genèrica de la informació sol·licitada pugui ser la mateixa, el nivell de desagregament i el nivell de detall que es requereix per poder dur a terme aquesta enquesta és normalment molt més elevat. Es requereix molt més desagregament i, per tant, ha calgut, si més no, en aquesta primera ocasió, demanar més detall del que podríem obtindre
tractant la informació que ja tenim a través dels diversos registres administratius públics. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic, i gràcies, senyor Cinca, per la resposta. Estem completament d'acord que cal disposar d'aquesta informació, una informació que sigui fidedigna i que permeti desenvolupar accions concretes en el marc de les activitats econòmiques de les empreses. Però també pensem que aquesta tasca s'ha de facilitar al màxim, perquè, com s'ha evidenciat, suposa una càrrega suplementària de feina a les empreses. I, de fet, això també ha sortit a la llum pública i des de la mateixa Confederació Empresarial Andorrana així també s'ha manifestat. Vostè ha parlat que cal facilitar i acompanyar, i potser jo l'insistiria que cal facilitar i acompanyar encara una miqueta més, perquè omplint aquesta enquesta no és evident tenint en compte la realitat del nostre teixit empresarial. I em penso que una de les dades que vostè ha facilitat així ho constaten. Vostè deia que a dia d'avui han estat el 57,1% del total de les empreses les que han subministrat ja aquests formularis, per tant, un 40% llarg encara no ho han fet, i que jo sàpiga el termini d'obligat compliment que s'havia establert es va prorrogar en una primera fase i ja ha vençut en una segona fase, amb la qual cosa denota un problema greu, gran, evident, i que potser el que requereix l'administració de l'administrat a vegades són uns esforços massa grans, i aquesta enquesta així ho evidencia, justament el fet que més del 40% de les empreses a dia d'avui, sabent que és obligat compliment, no hagin pogut, per als motius que siguin, haver lliurat aquesta informació. Si mirem aquesta sol·licitud, suposo que vostè convindrà amb mi que la informació que s'hi demana, vostè parlava d'aquests nivells de desagregament i nivell de detall de la informació, doncs que és una sol·licitud farragosa i feixuga. I ho és per la gran majoria de les empreses del país. La gran majoria de les empreses del país no compten amb grans departaments financers ni comptables que poden treballar amb aquesta informació de manera àgil, i és un gran problema per a ells. Vostè, senyor Cinca, estic convençut que quan li parlo del deteriorament del circulant, les bestretes a proveïdors o les altres despeses socials que no siguin càrregues socials pel personal no assalariat tant per Andorra com per la resta del món, això ho domina. Però segurament aquestes 43% que encara no han respost és que no en tenen ni idea, perquè no s'ho poden permetre. I moltes de les que han contestat han tingut problemes molt seriosos. Inclús em consta que moltes empreses s'han inventat les dades. S'han inventat les dades, amb la qual cosa, i després hi en parlarem, quina fiabilitat podem tenir d'uns resultats d'unes enquestes quan la mostra seleccionada ja té dificultats a l'hora de respondre i les dades que ens donen no són les autèntiques. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Puc estar d'acord amb vostè en quant a la reflexió de fons que entenc que està fent i està expressant. Segurament discreparia en alguns aspectes més puntuals i potser tindrem ocasió de fer-ho més endavant. Deixi'm una mica que contextualitzi el que estem parlant. Estem parlant de l'enquesta d'activitats econòmiques de les empreses. És una estadística oficial que forma part del conjunt de les estadístiques declarades d'interès públic incloses a la llei 28/2017, aprovada per aquesta cambra, on hi havia el Pla d'Estadística 2018-2021 i que alhora està descrita en el decret aprovat com a programa estadístic anual pel 2018 i que es va aprovar el 28 de febrer d'enguany. Faig referència a això perquè d'entrada crec que és important que tothom entengui que aquesta enquesta està emparada i forma part d'una voluntat explícita d'aquesta mateixa cambra i del govern de cada vegada disposar, dotant-se de més informació sobre el teixit empresarial a Andorra, perquè només tenint aquesta informació serem capaços de tindre la capacitat de prendre segons quin tipus de decisions. Vaig acabant, senyor síndic. A partir d'aquesta premissa i sent la primera vegada, doncs evidentment el que cal, com molt bé deia vostè, és acompanyar les empreses i així s'està fent. En cap cas estem aplicant estrictament el que diu la llei, que com sap obliga a donar aquesta informació, permetria posar sancions, obrir expedients. No estem en aquesta tessitura.
hem allargat una vegada el termini, estem ja valorant tornar-lo a allargar amb una clara voluntat d'acompanyar, d'explicar a les empreses com han de complementar tota aquesta informació. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Sí, com vostè ha posat damunt la taula, senyor Cinca, la voluntat d'aquesta pregunta en concret és fer una reflexió global del que vindrà, perquè aquesta estadística s'haurà de repetir de caire anual, de manera anual, i és el neguit de molts empresaris que els espera d'ara en endavant, i quin serà el nivell de dades, i per això és el motiu d'aquesta pregunta. El que deia vostè, òbviament aquestes enquestes són de caràcter obligatori, és una decisió d'aquesta cambra que es facin, a més, degut a la llei d'estadística, segueixen el model europeu, però el que li deia, miri, hem fet tan fàcil com desplegar una estadística que segueix un model europeu, les complicacions que comporta per la nostra realitat. Evidencia un cop més que tots els passos que s'han de fer i que són necessaris, estic d'acord amb vostè que són necessaris, però que no són de fàcil assoliment així d'entrada. Per tant, jo el que demanaria és, ja que he de formular una pregunta, si amb les properes edicions d'aquesta enquesta anual han pensat de facilitar d'alguna manera com es pot acompanyar l'empresari perquè doni una resposta potser més resolutiva o més senzilla a totes aquestes dades. Gràcies. Gràcies, senyor ministre. Sí, gràcies, senyor síndic. Efectivament, el fet, i per això ho he volgut explicar, de ser la primera, té inconvenients i els denota la seva mateixa pregunta, però alhora també ens dona un marge de correcció i de millora molt important. De tot això n'hem d'aprendre. I crec que n'aprendrem i que la propera enquesta corregirà algunes de les qüestions que hem anat detectant han generat més controvèrsia i més dificultat. Val a dir, en el sentit que vostè mateix s'expressa, que el grau de compliment en funció del tram en el que pertany l'empresa així ja ho denota. Si ens referim a aquestes empreses més grans, amb una facturació de més de 6 milions d'euros l'any, doncs veiem que el grau de compliment a hores d'ara ja supera el 94%. Òbviament, dins de les seves pròpies estructures informàtiques i d'informació ja no només comptable, sinó de tot tipus de l'empresa, doncs els és relativament senzill extreure'n la informació que se'ls està demanant. I aquest percentatge va disminuint a mesura que l'empresa a la qual ha estat requerida la informació és més petita. I així, quan ens referim a les més petites, en aquelles que tenen uns nivells d'ingressos inferiors a 150.000 euros l'any, per tant, realment empreses molt petites, doncs el nivell de compliment tot just està al 47%. Vol dir que hem de focalitzar-nos molt més en aquestes petites i que en aquestes petites haurem de buscar mecanismes per ajudar-los encara més. Sabent que precisament aquestes petites, les de menys de 150.000 i les de fins a 600.000, són de les que tenim menys informació perquè ja els hem donat models simplificats a l'hora de presentar la seva comptabilitat i a l'hora de fer les seves declaracions impositives. I per tant, conjugar tot això no sempre és fàcil, però estic segur que arribarem a facilitar d'una banda la feina a les empreses i d'altra banda a disposar de la informació que tot país necessita. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Senyor síndic, en aquest sentit, abans feia referència a la dificultat d'emplenar els formularis, tant pel contingut com pel continent. També valdria la pena parar atenció perquè en primera instància es va enviar a les empreses un enllaç web des d'on es podia emplenar aquestes enquestes que donava en alguns casos certs problemes de que es guardessin les dades o totes les pestanyes no funcionaven correctament. En un afany de facilitar això, posteriorment des del Departament d'Estadística es va facilitar un Excel, però l'Excel també tenia alguns errors en les fórmules. En aquest sentit, els urgiria que fóssim al màxim de curosos justament això, en un afany de poder acompanyar i ajudar al màxim els empresaris. Una pregunta que no tenia plantejada però que em sorgeix arrel de les seves explicacions. Com que aquesta estadística és de caràcter anual i vostè parlava ja que segurament en el proper any, quan ja tenim aquestes dades, ho podem simplificar, vol dir que la mostra que se seleccionarà el proper any és exactament les mateixes empreses o no? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. No, efectivament no és la mateixa i li agraeixo la pregunta perquè, de fet, li hauria volgut ja respondre a aquest matís en la meva primera intervenció. Sí que ho serà
en aquest tram tan específic de les grans empreses. Aquestes cada any donaran resposta a l'enquesta. I l'altra serà per rotació. Bàsicament, si s'hi fixa, quan li he dit els percentatges d'empreses enquestades per cada un dels trams, sempre estem al tomb del 25-26%. Això vol dir que hi haurà una rotació que s'anirà fent aleatòriament i que portarà també de manera aproximada que a cada empresa li toqui un cop cada 4 anys, sense ara voler-ho dir amb absoluta finesa. Però aquesta és la voluntat, de no carregar sempre les mateixes empreses amb les mateixes obligacions, tret d'aquelles més grans que entenem que per la seva pròpia estructura no hauria de ser un impediment major. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Una darrera repregunta. També feia referència a alguna cosa, a un tema que he mencionat abans, que era la fiabilitat amb les dades. No sé si a vostè li consta si hi ha cap mena de mecanismes de filtratge que puguin detectar aquelles dades que estan recollides potser de manera esbiaixada o completament aleatòria i que el que farien és esbiaixar justament el resultat de l'estadística. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Li reconec i li demano que sigui considerat en aquest sentit, que no tinc coneixements suficients com per explicar-li en detall com es resolen aquestes qüestions. Més enllà de que hi hagi cap mala voluntat per part de ningú a l'hora de respondre, és evident que en qualsevol enquesta hi ha esbiaixos produïts per les pròpies respostes i les pròpies enquestes tenen mecanismes de correcció comparant perfils similars d'empresa que acaben ajustant que el resultat tingui un marge d'error més o menys acceptable i en aquest cas serà exactament de la mateixa manera. No serà el fet que alguna empresa no hagi complert estrictament o no hagi omplert amb exactitud alguna dada el que farà que l'enquesta no sigui bona. Evidentment, el que caldria és que tothom s'ajustés al màxim i en aquest sentit s'hauria de treballar. Gràcies, senyor síndic.